Hola, molt bones tardes a tothom. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de Dijous del Gob, amb una xerrada que espero que sigui del vostre interès. Ja sabeu, segur que ho sabeu tots, però ja me toca repetir-ho i insistir, que aquestes xerrades queden gravades i si vos ha agradat i la voleu aconsellar, recomanar a algú, sabeu que queden totes en el canal de YouTube del Gob i ho voleu poder veure aquesta i totes les altres i altres continguts del Gob que estan a la pàgina de YouTube, el canal del Gob de YouTube. Bueno, la relació que tenim amb la natura, evidentment, ha canviat. Ara som ja molt moderns. Els nostres repredins, ja van passat, es menjaven qualsevol animal que se bellugava i el capturaven de mil maneres diferents i se'ls menjaven. Nosaltres ara això ja no ho fem, ja som, ara simplement els enverinam i de moltes diverses maneres, els alterem els ecosistemes, els canviem fins i tot el clima. Abans se destruïen els hàbitats per guanyar terreny per l'agricultura o per obtenir fusta, el que sigui, i ara també hem canviat. Ara destruïm els hàbitats perquè els hooligans puguin fer les seves gateres en una illa paradisíaca, perquè els alemanys rics puguin tenir la seva segona residència aquí, etc etc. Ja tampoc no mollem guardes de porcs en el bosc i a la muntanya perquè s'alimentin allà, arrasant-ho tot, però també hi tenim les cabres que s'ocupen d'arrasar la vegetació, acompanyades de mapatges, coatís, serps de ferradura i altres espècies invasores. O sigui, hem evolucionat, ara tenim altres maneres de relacionar-nos amb la natura, que moltes vegades aquesta relació amb la natura és l'agressió, no? El que és ben clar és que els nostres avantpassats, a sort de tenir objectes d'ús quotidià o remeis per malalties o aliments, vivien molt més a prop de la natura que nosaltres. Qualsevol de nosaltres sap fer servir un ordinador, sap fer servir una aplicació de mòbil, però qui de nosaltres sap fer una senalla amb fulles de garbelló, o qui sap fer un bencís, o qui sap fer un formatge, etc etc etc. O sigui, vivim d'una manera moderna i una miqueta més allunyats de la natura que abans. Durant segles i segles, la natura ha donat productes que ens han permès arribar fins aquí. El fet de que ara no els facem servir implica el perill de que tots aquests recursos quedin oblidats. I tot això és un bagatge que val la pena que quedi registrat en alguna banda. És part de la nostra cultura. Hi ha una llei estatal que estableix que ha d'haver un inventari dels usos tradicionals de la biodiversitat. Aquí a casa nostra, i per encàrrec del Consell Medi Ambient, qui ha fet aquest inventari, aquest recull, ha estat el Museu de Ciències Naturals de Sóller. Per conèixer aquest projecte i que ens parli d'aquesta feina de recerca, tenim amb nosaltres a Carolina Constantino, directora del Museu de Ciència Natural de Sóller. Molt bones tardes, Carolina. Bona tarda. Moltíssimes gràcies per dedicar el temps que has dedicat a preparar la presentació i el temps que dedicaràs ara en el nostre espai. Segur que serà molt interessant. La Carolina és biòloga i des de fa ja molts anys, ara li he demanat quant d'any feia i ni se'n recordava, ha hagut de pensar més de 20 anys que és directora del Museu de Sóller. I ja vos deixo amb ella. Simplement vos record que podeu fer preguntes i després dedicarem un temps a contestar-les. I també, ho dic sempre, però me toca dir-ho, que si voleu ser partícips, ser part d'un grup que defensa la natura, que estudia la natura i que divulga la natura, i no sou soci del grup, vos podeu fer soci del grup i vos unireu a la nostra causa. I crec que ja ho he dit tot i vos deixo a Carolina i moltíssimes gràcies. Molt bé. Anem a començar. Bé, bona tarda a totes i tots i moltes gràcies en el Gop i en el Xavier per haver-nos convidat a fer aquesta xerrada. Vos he de confessar que és la primera vegada que faig una xerrada amb un públic invisible, així que espero no fer massa dois i estar a l'altura. Abans de començar, vos volia comentar algunes coses. Una és que jo no som etnòloga, no estic especialitzada en cap branca relacionada amb l'etnologia. Però sí que he estat la persona que ha coordinat i organitzat en el Museu de Ciències Naturals aquest projecte i, de fet, he estat una de les persones que ha entrat bona part de la informació en el banc de dades. Avui vos present
El que és per jo la primera fase d'un projecte que esperi desig que sigui molt més gran i ambiciós. És un projecte en el qual manca molta feina a fer encara. És a dir, en el meu entendre, malgrat la feina ja feta, que ara veureu que és important, vos present un informe preliminar de lo que serà en un futur les bandes de dades tradicionals de la biodiversitat balear. Però, si me permeteu, aprofitaré per dir-vos simplement que és el Museu de Ciències Naturals, per la gent que no mos coneix. El museu és una entitat naturalística oberta en el públic des de l'any 92, és de titularitat municipal i durant més de 30 anys ha estat gestionada per l'associació homònima, l'associació Museu Balear de Ciències Naturals, que de fet va ser la promotora de la creació del museu i del jardí. Des del dia 1 d'agost de l'any passat, del 2020, el museu forma part de la Fundació Jardí Botànic de Solla, Museu Balear de Ciències Naturals, i l'associació ha passat a ser l'associació d'amics del museu. Des de fa anys feim feina amb uns objectius, amb unes línies molt fonamentals, que són la conservació de col·leccions d'història natural. El museu acull col·leccions tan importants com, com la col·lecció micropaleontològica Guillem Colom Casas Noves, mireu, aquí justament ara estic asseguda a la Biblioteca Colom del museu. També acullim col·leccions com la col·lecció paleontològica de Joan Bolsà Rullán, amb materials de miotragos baleàricos de William Waldron i altres col·leccions i materials científics diversos. També la recerca, l'estudi sobre diferents temes referits a història natural, fent especial referència a les Balears, és un dels objectius en els que feim feina en el museu. La divulgació, l'educació ambiental, la formació, la difusió, per donar a conèixer valors naturals de les illes i la importància de la seva preservació, vendria a ser també el tercer gran objectiu amb el que feim feina cada dia. De fet, aprofitar ara per convidar-vos a conèixer el museu, si no heu vingut mai. Però anem al tema que mos ha duit avui aquí. Les diferents branques de les ciències naturals mos donen una visió de cada vegada més precisa sobre el món que ens envolta. Però sovint s'ha menystingut un aspecte molt important, que és informació que s'ha acumulat al llarg dels temps per les comunitats humanes que estan en contacte quotidià amb la natura. És a dir, s'han menystingut els coneixements tradicionals que inclouen aspectes tan amples com la nomenclatura, els usos materials de les diferents espècies, les creences, les dites populars, les rondades, és a dir, tot un patrimoni acumulat al llarg de segles que se va desgastant, se va erosionant, se va perdent dia rere dia en la desaparició física de les persones que l'han rebut de forma oral. Malgrat això, a les darreres dècades s'interès ha anat en augment, ja que s'han començat a considerar els coneixements tradicionals com una font d'informació pel disseny de polítiques ambientals. Els coneixements científics s'haurien de complementar amb els coneixements tradicionals per avançar en polítiques de conservació i sostenible de la biodiversitat que siguin efectives. Així, les pràctiques tradicionals haurien de constituir una referència clau en la gestió dels territoris on s'han generat i desenvolupat. Per això resulta necessari documentar aquestes coneixences abans que desapareguin per sempre. L'any 1992 s'assigna el Conveni de Nacions Unides sobre la diversitat biològica i per primera vegada s'inclouen els coneixements tradicionals de recursos biològics com un valor fonamental per a l'ús i la conservació de la biodiversitat. I a la llei 42/2007 de 13 de desembre de Patrimoni Natural de la Biodiversitat recull per part de les administracions públiques la necessitat de documentar i conservar aquests coneixements tradicionals com a part del concepte d'utilització sostenible de la biodiversitat. És per això, com ha comentat en Xavier, que se promou la realització d'inventaris de coneixements tradicionals. I entre l'any 2014 i 2018 s'edita l'Inventari Espanyol de Conocimientos Tradicionales Relativo a la Biodiversitat, editat pel Ministeri d'Agricultura, Pesca, Alimentació i Medi Ambient del govern espanyol,
contacten amb diferents investigadors, formen grups de feina, contacten amb investigadors, amb universitats, amb grups de recerca per dur-ho a terme, i no me consta, i ja me corregireu si m'equivoc, no me consta que hi hagi gent de ses illes. El manco no he dit que apareguin en síndex d'autors. En aquest enllaç d'aquí, que vos he posat aquí, vos podeu consultar i vos podeu davallar els quatre tons que formen part de moment de l'inventari. Aquest inventari està relacionat amb la biodiversitat silvestre d'Espanya, flora, fauna i ecosistemes, però no lleva que cada comunitat autònoma hagi de desenvolupar el seu propi inventari més complet. De fet, a l'ECO també se fa referència a l'aprofitament sostenible de la biodiversitat i a les activitats tradicionals. És l'any 2016 quan el Servei de Protecció d'Espècies de la Conselleria de Medi Ambient inicia els treballs per reunir, mantenir i fer accessible en línia tanta informació com sigui possible dels usos tradicionals de la biodiversitat balear. I és en aquell moment quan en Joan Mayol, que és el cap en aquell moment del Servei de Protecció d'Espècies, contacta amb el Museu de Ciències i mos comana iniciar aquesta feina. L'any 2019 i 2020, els governs, la Conselleria de Medi Ambient i la CEO BirdLife presenten el projecte ARES, que és el projecte d'actuacions per a la recuperació d'espècies silvestres. És un projecte important que inclou nombrosos plans de recuperació i conservació de flora i fauna amenaçada, entre d'altres, i una petita part del projecte inclou la continuació de la feina iniciada l'any 2016 i tenint la sort que també s'acomana aquesta feina en el Museu de Ciències. Anem a veure una miqueta de què va el banc de dades tradicionals de la biodiversitat balear, la feina que hem fet fins ara. El banc de dades està centrat en coneixements tradicionals relacionats amb la biodiversitat silvestre, però també hi ha espècies no silvestres tan arrelades a les tradicions de les illes des de tant de temps enrere que s'ha considerat la seva inclusió. També s'han inclòs alguns components relacionats amb la geodiversitat, components fortament lligats a la diversitat geològica, també biològica, perdó, també en les tradicions de les illes i després en veureu alguns exemples. El banc de dades recull dades prèviament publicades i també tot un gruix d'entrevistes personals. Referent a lo que és el banc de dades, vàrem dissenyar una taula utilitzant el programa Access. Per què? Perquè en el museu estem avançats a treballar amb aquest programa. De fet, tot el registre de col·leccions d'història natural, el registre de biblioteques del museu i el registre de tot el que és el fons documental ho entram amb aquesta base de dades. Bàsicament va ser per comoditat nostra utilitzar aquest programa. I el que se va fer és dissenyar una taula amb molts ítems diferents. Aquí vos en faig un mini resum. Una referència de museu, simplement per anar numerant el nombre de dades que anem entrant, el que són els compiladors, qui són les persones que entren les dades, tot ha estat gent relacionada amb el Museu de Ciències, col·laboradors nostres, un total de 6 persones hem entrat dades. Citem tipus de dada i GRU fa referència sobretot a si se trata de flora, fauna, fongs, líquens, geodiversitat. Són unes dades que hem inclòs per poder fer tota una sèrie d'estadístiques que després també podreu veure. Espècie o grup biològic. Cada vegada que entrem una dada, intentem, sempre que és possible, arribar a nivell de gènere i si molt millor si és a nivell d'espècie. La font. Hi ha 3 tipus de fonts. La font oral fa referència a les entrevistes, a les entrevistes personals. La font escrita fa referència a tot el buidatge de llibres i altres, que després vos en parlaré. I vàrem afegir la font altres, que fa referència sobretot a elements arquitectònics i d'altres tipus que han considerat que era interessant incloure-los a l'inventari. Per exemple, a la plaça Constitució de Solla hi ha un edifici modernista, el Banc de Solla, que a la seva façana té representat
un, a més se veu molt clar, un esbarzer, un batzer. Doncs han considerat la seva inclusió i que feim en aquest cas? No només s'entra la dada, sinó que se fa una imatge i després se localitza el punt on hi ha aquest element. Un punt important també de l'inventari són les categories. Aquestes categories que varen començar el primer any en 10 categories diferents han anat canviant, augmentant a mesura que s'anava desenvolupant el projecte, segons les nostres necessitats. La major part de les categories fan referència a usos materials de la biodiversitat i l'altra part fa referència més a usos simbòlics. Moltes espècies, evidentment, se troben representades en un munt de categories diferents. També ho veurem. S'han entrat, a dia d'avui, 106 publicacions diferents, entre llibres, articles, treballs. Hi ha una tesi doctoral sobre etnobotànica. Quan fes la presentació, quan la preparava, vaig dir 106 publicacions. Amb el temps que ha durat el projecte, dic, no són moltes, vaig pensar. Però després vaig tornar enrere, perquè, per exemple, una de les obres que entram o que buidam és el diccionari català-valencià-balear, que d'una feinada que no vos ho podeu imaginar. És a dir, que sí, que són obres i que encara queda molta feina a fer. 50 entrevistes personals són les que hem fet de moment. 43 a Mallorca, 4 a Menorca i 3 a Eivissa. L'any 2016, quan se va iniciar el projecte, sols havien de fer buidatge de bibliografia i aquestes entrevistes s'han fet entre el 2019 i 2020. I ha estat bastant dificultós, perquè el 2019, per comoditat nostra, vàrem entrevistar gent propera en el museu, gent relacionada amb la cultura i que ens podia entrar dades interessants a l'inventari propera a nosaltres, de manera que vàrem fer pintura 15 entrevistes i tot el gruix el havíem deixat per al 2020. Què va passar? Que el 2020 ens trobàvem tancats a casa, confinats, sense poder sortir, de manera que les entrevistes que jo volia que fossin, sobretot cara a cara, que és quan realment treus molta informació de la gent que entrevistes, bona part d'elles han hagut de ser via videotrucades, via telefònica o via correu electrònic enviant una enquesta. No han pogut anar a les illes, per tant, crec que també manca molta feina a fer en aquest aspecte. Perdoneu, aprofito que estic aquí per ja anar introduint algunes dades que tenim a l'inventari. Per exemple, segur que moltes les coneixeu. Per exemple, de serva sabonera, aquesta planta d'aquí. Serva sabonera, com sabeu, conté saponines. I aquestes saponines fan que la planta tingui unes propietats bastant semblants en el sabó. Des d'antic, les seves fulles matxacades fan mesclades amb aigua molta sabonera i s'han utilitzat per a la neteja de teixits i teles diverses. Seguim. El nombre total de dades recopilades. Durant l'any 2016 se varen recopilar 4.335 dades i durant el 19 i el 20 12.120, que fa un total d'aquest de 7.525. Crec que un nombre prou important de dades. La veritat és que necessit, en calma, fer una revisió de tot l'inventari perquè me n'he adonat que hi ha algunes dades repetides, sobretot de noms populars i usos medicinals de plantes. Aquest número podrà davallar una miqueta una vegada revisat, però no deixa de ser important. Com podeu veure a l'esquerra, un 66, quasi 5% de les dades fan referència a flora, un quasi 30% fan referència a fauna i després tenim fons, líquens i geodiversitat. Queda ben palès, ara que hem fet buidatge de moltes obres i, de fet, també se'n fa ressò a l'inventari espanyol que hi ha molta més bibliografia relacionada amb etnobotànica que no amb etnozoologia. No vol dir, si se pot continuar fent entrades de dades, que aquestes dades no augmentin i que no variïn. Però, vaja, de moment és el que tenim. I una dada sobre l'escorball.
s'escorbar i, a part d'utilitzar-se amb alimentació humana i tenir diferents noms populars a diferents zones de les illes i utilitzar-se per la pesca, els ossos d'escrani s'utilitzaven com a penjolls per combatre les malalties d'escap. Això és una dada estreta del llibre Medicina Popular Menorquina, de Marmoll, una persona que també he tingut la sort de poder contactar amb ell i entrevistar i que ens ha ajudat moltíssim. Hi ha espècies, principalment vegetals, que destaquen molt pels seus usos diversos, a més des de molt de temps enrere. És el cas d'espí, de l'alzina, de l'olivera, de jonc, de la murta. També hi ha espècies animals que apareixen sovint. Per exemple, el voltor. El voltor apareix moltes vegades a la toponímia, a rondalles, a poesies. També les perdius. Les perdius apareixen un munt de vegades. Ja apareix una dada de l'any 1410 explicant que una modalitat de caça de perdiu eren falcons. I una de les plantes que surt amb un munt també de tradicions o de pel seu ús és la mata. Aquí podeu veure algun dels seus usos. Un ús medicinal, totes les plantes astringent, tònica, estomacal, etc. De la llantrís que es pagès on es traen els olis per als llums de crua. S'utilitzava la mata per fer la cua dels capcers, per la pesca de llampugues. Aquesta dada m'ha dada un amic nostre, un Gori Mayol, que és un pescador tradicional d'esport de Solla, i m'ho va explicar que encara ara hi ha pescadors que utilitzen la mata per fer aquest capcers. A les pitiuses, el sostre de les barraques de carboner se fan de pi i mata. La tija, que s'usava per fer panells, senars i xeremies. La contribució a l'Etna Botànica Mallorca, la tesi doctoral d'Anna Maria Esperança Carrió. Molt interessant. D'aquí han entrat també moltíssimes dades. Aquí podeu veure una miqueta el que parlàvem abans. Les dades de referents a vegetals són molt superiors a la resta. No vol dir que només hi hagi tres usos o tres dades referents en els líquens. No, vol dir que pentura la feina, si se pot continuar, ha d'anar cap a aquesta línia a cercar més informació sobre altres temes. Aquests números poden variar. Això és el que tenim a dia d'avui. I anem a donar dues dades sobre una altra planta, que també és la cama roja, que apareix representada a l'inventari, des de diferents noms populars que presenta la planta a diferents pobles, com el seu ús alimentari. Això amb entrevistes, molta gent major m'ha dit que encara utilitzen la cama roja per fer ensalades i sopes mallorquines, com a succedani del cafè, l'arrel torrada, com veus aquí, serveix com a succedani del cafè, té usos medicinals diversos, també apareix a diferents rondalles i dites populars, encara s'utilitzen més fresc o fresca que una cama roja. I aquí tenim una gloseta, qui menja cames roges somia s'enamorat. I jo, que no n'he menjades, el mateix l'he somiat. Aquí tenim ja dades per categories. Els noms populars i la toponímia ocupen bona part de la base de dades, però ja que fem el buidatge de totes aquestes obres, hem considerat que era una bona manera de recollir en un sol inventari tota aquesta informació. També les dades medicinals tenen números prou importants, la poesia, etc, etc. I donar-vos un parell de dades sobre els càrrecs. Els arons de càrrecs són característics de Menorca. Els arons són aquests recipients elaborats amb espart o càrrecs que s'utilitzaven per guardar diferents aliments. Els càrrecs és una altra de les plantes, com us he dit, molt representades a l'inventari, que s'han utilitzat per fer estores, cordes, parasols de platja, vencils per fermar les garbes, per donar menjar en el bestiar. Les fulles i la tija ha estat utilitzada per elaborar fibres i teixits, per fer sostres de barraques de carboner. Una vegada que el carboner havia fet la sitja de fusta d'alzina, se cobria de càrrecs o de rama d'alzina formant una capa de dos dits de gruixa que se denominava coca i que servia perquè el foc no s'apagués quan s'afegia a terra, a damunt. Aquí tenim més dades. Repetesc, no vol dir que no hi hagi més elements arquitectònics ni més
plantes o el que sigui per alimentació animal. Vol dir que encara no hem treballat amb aquestes dades. Val? Repeteix, encara manca molta feina a fer. Aquí tenim un exemple d'un altre element arquitectònic que veureu una miqueta més endavant, amb més cura. Se tracta d'una taula pintada del segle XVIII. Totes aquestes fotografies d'informació me l'ha passat en Jaume Pinya, responsable de Can Xuró i de Fornalutx, i vos recomano moltíssim que ho visiteu i que faceu una visita guiada amb ell, que ho direu molt de sa visita i vos explicarà el per què de ses taules pintades. Clar, hi ha elements arquitectònics que no sempre són identificables. En aquest cas, amb un interrogant davant, jo m'atreviria a dir que aquí tenim representada una carabassera, amb un interrogant davant. Anem a veure, el percentatge de dades per illes. El vermell representa Mallorca, el verd Menorca, el blau, el rosa, Eivissa i Formentera. Com veus, hi ha moltes més dades de Mallorca, vol dir que hem de fer més en va, més feina en les altres illes. Quan nosaltres tenim un article, un llibre davant, i el llibre ens indica que aquesta tradició, que aquest ús, que aquest coneixement era típic de les Illes Balears, entram en el banc de dades Illes Balears. Quan ens indica que és típic de Mallorca, entram Mallorca. Quan ens diu que és típic de que se passava Dragonera, entrant Dragonera. Per això aquest popurri a la llegenda. Anem a veure més dades que crec que són interessants. Referent a construcció, en una entrevista en Sebastià Vidal Joan mos va donar aquesta dada que per l'estructura de colca, construcció megalítica, nevetat a l'eot, hom suposa que se fan servir vigues d'usina en els sostres i, rescatant informació del Museu Arqueològic de Sant Fornès, mos apareix que cada habitatge tenia una o dues estances amb una columna que sustentava la coberta feta de troncs i branques d'ollastre. Aquí teniu més taules pintades. Moltes d'elles no són identificables, com vos deia. De fet, hi ha una feina pendent que has d'anar amb un botànic, jo no som botànica, a mirar les taules que hi ha a Can Xuró i a veure si són capaços d'identificar-ne algunes. Jo me vaig atrevir a identificar unes magranes i, en aquest cas d'aquí, amb un interrogant, podríem dir que és una palmera de dàtils o un garbeó. Bé, podria ser, i podria ser que no, amb un interrogant. Així i tot, està entrat en el banc de dades. La murta. La murta també és una planta molt representada en rondalles, en gloses, en el nomenclàtor toponímic, cala murta, en amorteres, morterà. La seva fusta ha estat molt apreciada en ebenisteria. És una planta que s'ha usat en perfumeria. Les fulles, les flors i els murtons tenen propietats medicinals, com a tònics, estimulants, diurètiques, anticatarrals i altres. Apareixen en dites i cançons populars. Ramellet de murta tendra, ja pots començar a florir. A ta mare t'heng de dir, es vespres si me vol de gendre. I aquí tenim una imatge molt maca d'escociers d'Algaida celebrant Sant Honorat, que duen un brotet de murta dins ser mans. La tesi doctoral d'Anna Maria Esperança Carrió, que us he comentat abans, apareix la dada que escociers duen un brotet de murta en ser mans en hivern i deu faveguera en s'estiu. També hem entrat aquesta dada. De s'esparreguera. De s'esparreguera, les festes, se fa servir per adornar les peanes de la Mare de Déu o de diferents sants. I mos explica Bonafé, el pare Bonafé, a la flora de Mallorca, que altre temps se col·locava un sostre d'esparreguera davall es matalassat del bressol dels infants com un flonjo somier. L'olivera. Entre els múltiples usos que té, que molts de nosaltres els coneixem, el dia del ram s'adobeneia una branca d'olivera i llavors
Fa temps, se col·locaven prop del comptador de llum, ja hi havia llum, per a protegir les cases dels llans en cas de tormenta. El matapoll. El matapoll ha estat usat com a purgant per als animals i les fulles se col·locaven dins els corrals dels animals per matar polls i puces. També té relació amb llegendes i creences populars. Quan les ovelles tenien diarrea, els pastors feien trinxes amb matapoll i les fermaven a la coa de l'ovella malalta. De la mateixa manera, si la ovella tenia mal una pota, se feien trinxes de matapoll, se posaven en forma de creu i també se fermaven a les potes, a la pota malalta de l'ovella. Desgarrover. Estar de garroves s'adonaven els animals per arrencar remuc, per arrencar la gana. Tenen molt d'usos. Combustible, per fer mobles, propietats medicinals, comestible. Les llavors s'usaven antigament com a pesos per pesar joies. La borratja. Antigament se fan amb plastres de borratja i herba de catseta per davallar la inflor de les mamelles de les vaques. La trencapereda. Aquesta planta ha sortit de forma recurrent a pràcticament totes les entrevistes a gent major que han pogut fer. En infusió s'utilitzava per eliminar predes i aranetes de ronyó. És una planta que té propietats diurètiques, antiinflamatòries i litotríptiques i s'ha utilitzat també des d'antany. De seritja. Se feien munts per socorrar els porcs donant les matances en les seritges, per netejar ximenees i també té un munt de propietats medicinals. És expectorant, laxant, diurètica, sudorífica. Els fruits madurs se feien servir per combatre la sarna. Molts de bolets comestibles apareixen també a l'inventari per al seu ús en alimentació humana, també per la gran quantitat de noms populars que van canviant d'un poble a l'altre i també apareixen en moltes dites populars, després en veurem alguna. I aquí tenim una imatge magnífica i vos vull presentar en aquestes dues dones tan maques. Són n'Eulàlia i na Pepa de Can Bernat, dues al·lotes de Sant Llorenç de Balàfia, dues eivissenques venedores de pebrassos, que l'any 1959 un antropòleg, escriptor de viatges i fotògraf, en Hans Helfrich, els hi fa aquesta fotografia. La fotografia està recollida del llibre Eivissa, 100 anys de llum i ombra, de Martin Davies, editat l'any 2000. Una imatge que trob magnífica. Fan unes enfilades de pebrassos, que és com se diuen els esclatassants, a Eivissa, per vendre'ls. Del llorer. També una de les plantes que apareixen en nombroses ocasions i que han aparegut a totes i cada una de les entrevistes que han fet, els troncs de llorer se posaven davall rostits de carn per evitar que la carn se cremés i que alhora agafés aroma. El llorer no crema fàcilment, per això la gent de les entrevistes mos de... Mo mare el guardava i l'utilitzava en diverses ocasions. A part, té usos medicinals, s'ha usat com ornamental, s'ha usat en cuina com aromatitzant, apareix també bastantes vegades a la nomenclatura toponímica i dades també d'entrevistes, hi va haver una senyora bastant major que mos va dir que a casa seva sempre s'havia usat per fer sa bugada i donar oloreta a sa roba. Una entrevista amb menorquí, en Rafael Triall, mos conta que en el passat se recolectaven els ous de baldritja per fer l'ensaïmada de Sant Joan. És el que se coneix en altres pobles de Menorca com a cocabamba. La tradició de que sols se podien recolectar els ous entre dia 21 i 23 de maig perquè fossin bons i no estessin covats. Aquesta activitat, evidentment, avui en dia completament il·legal,
va provocar més d'una caiguda de recol·lectors espanyols marins, causant importants traumatismes i fins i tot se recorda una mort en espanyols del nord de Ciutadella. Aquesta informació la recull Rafael Triay, l'entrevistat, fa més de 30 anys, parlant amb el seu pare i altres persones majors i molt d'ells ja desapareguts. El Lledoner. El Lledoner és protagonista de moltíssimes rondalles. La seva fusta, molt de vosaltres ho sabeu, ha estat usada i s'usa per elaborar instruments musicals, bastons, collars, peixots i altres animals, per fer jous, forques i altres estris. Els nins, per jugar, utilitzaven espinyols com per fer un canó, per tirar les llavors amb un canó. Sobre el corn, les pageses mallorquines feien un escorn marí convocant a dinar els homes de la possessió. També en temps d'invasions de pirates se fan servir per donar senyal d'alarma. A Solla, cada diumenge, hi ha qualcú que des d'un olivar toca el corn, 8:30 des de matí, des de fa un munt de temps. No sé si per cridar, per anar a berenar, o no sé per què és, però vaja, que cada diumenge et solleritza el sentim. A l'art de la cuina de fra Francesc Roger del segle XVIII apareixen diversos plats cuinats en Carònia. Un exemple o un títol d'un plat és un plat de corn de la mà viva. Algunes vegades l'ús tradicional d'algunes espècies ha ajudat a la seva quasi total desaparició. El vell marí apareix molt de cops en toponímia. Hi ha coves del vell marí, Escorca, Ciutadella, Mercadal i altres llocs de la costa balear. A Eivissa hi havia la creència que les dones embarassades havien de donar llum damunt d'una pell de vell marí. Així se garantia l'èxit d'espart i la mare no sofria tant de dolor. En aquesta imatge d'aquí podeu veure una petaca per posar tabac feta amb pell de vell marí. Aquesta foto la mestreta d'un quadern de la Conselleria de Medi Ambient, del quadern El vell marí, una absència irreversible. Aquí tenim un parell d'exemples, com us comentava abans, d'elements tan arrelats a les illes que han considerat la seva, o les tradicions de les illes que han considerat la seva inclusió. Per exemple, les dents fòssils del tauró gegant del Miocè, del Procarcaro d'un megalodon, se deien llengües de Sant Pau a Menorca i se'ls atribuïen propietats màgiques i curatives. Una dada prou interessant que han considerat que havia d'aparèixer a l'inventari. Un altre element de la geodiversitat, la pedra foguera, una variant de sílex que s'utilitzava per fer foc i també per encendre l'esca de la pipa. I un cas molt curiós és el de la terebràtula Davidsoni, que ara se diu, el seu nom correcte és Cigonaria Davidsoni. Se trata d'un braquiòpodes de Juràssic, molt típics d'algunes zones de Solla i voltants, que a Solla tenen nom popular. En Nermit, a la seva tesi doctoral de l'any 1879, indica les habitants de Soler ont remarqué ces fossiles et ils employaient le mot perdigalles pour le designer. I d'on vendria aquest nom de perdigalla, perdigoi o perdigoia? Doncs en una jornada d'estudis locals de Solla, en Guillem Mas Gornals, geòleg i col·laborador del museu, juntament amb Heracli Estudillo, que és un investigador en temes d'etnologia, expliquen la possible motivació d'aquest nom i vendria per la semblança del fòssil amb una perdiu jove. Crec que aquesta imatge queda bastant representat. El malrubí. Hi havia la creença que quan algú tenia infeccions de ronyó se podia curar orinant damunt la planta. L'oreadamà se fa servir per fer penjolls protectors. I la papallona de la mort, quan una papallona, una queròntia, entrava a una casa, era portadora de males notícies, mals auguris i significava que qualcú de la família segur que se posaria malalt.
La verdolaga, a part de s'ús en alimentació, té usos medicinals i apareix en diverses rondalles i altres. En una entrevista amb una dona bastant major, em va dir: Nina, si tens reuma, has de posar dins una coixinera un bon feix de verdolaga. I això ho col·loques dins el llit per dormir-hi damunt i no tindràs pus rampes i, a més, no tindràs reuma. Quan tingui reuma, ho intentaré. Una altra dada graciosa que mos varen, i peculiar, que mos varen passar en una entrevista, una persona mos va dir: la meva predina guixera, diu un dels entrevistats, assegurava que tres cascalls de baies coixí asseguraven dormir bé. És a dir, res d'infusions ni beure res en cascall. Tres cascalls de baies coixí. Ara vos vull mostrar algunes gloses simpàtiques on surten elements de la biodiversitat. Per tots sants, mortons i aglans, cames seques i esclata-sants. Us indicava que arriba la tardor. Oh, pobra garbionera, tot l'any li fan els entorns, d'estiu li collen ses palmes i d'hivern els garbions. Una altra dada on apareixen ocells. Jo visc un puig pelat de quatre mates i pins, cegues, perdius, sabalins i qualque mussol mesclat. No totes les gloses són tan simpàtiques. Mireu aquesta. De pues d'argelaga i fues de ginjoler, un llit te voldria fer i per llençol un batzer i un llamp per coixinera. I una altra glosa. Se calobres un bordell, tot eritges i batzers, quan t'hi va gras i perd, qui hi va gras i perd es greix, i qui va magre i perd sa pell. Dites populars, i ja estic acabant. Any de bons, any de cavallons, que fa referència a que un any amb molt de bons pronosticava una bona collita d'esblat. Bolets vermells, esclata sang que apareix. Això avui en dia encara se fa servir. El bolet vermell fa referència a la rúcula torulosa, que se coneix també com a mare d'esclata sang. La gent encara diu: he trobat ja mare d'esclata sang. Això vol dir que en un parell de dies ja sortiran esclata sangs. Més dites. Ja voldria ser oronella a l'entrada de l'estiu i aniria a fer el niu dins el bosc de Massanella. I pel mal que gano hi valen serves, i per Sant Macià l'oronella ve i el tord se'n va. Sant Macià per febrer. Vos he de confessar que volia acabar la xerrada posant un parell de gloses de cançó bruta, que vaig trobar molt divertides, però no m'he atrevit, perquè són un poc fortes. Són gloses a on s'arrosseguen coses per terra que rimen amb bobons i se toquen coses a sardones que rimen amb magranes i les llobineres van a fer cosa de vora les tapereres. Vaja, trobar que no ho havia de posar. Ja us he comentat en el principi que ja no som especialista en el tema, però us puc ben assegurar que he gaudit molt d'entrar tota aquesta informació en el banc de dades. I repetir una vegada més que aquest banc de dades no està acabat, que hi ha molta informació per entrar, moltes entrevistes a fer i una feina importantíssima que estic segura que té en ment el Servei de Protecció d'Espècies del Conselleria de Medi Ambient, que és posar-la a l'abast de tot el públic en línia. Si qualque persona té informació que pugui ser d'interès pel projecte, li fa ganes que l'entrevista moc unes obres, articles interessants que, puguem, que pugui portar informació, vos demanaria que contacteu amb jo. Aquí teniu el telèfon del museu, teniu els dos correus que jo mir
I ja per acabar, donar les gràcies a Nalgó per haver-me deixat explicar una mica per damunt d'acabar el projecte i aprofitar perquè vos animeu a venir a visitar el Museu de Ciències Naturals i a fer una visita guiada per conèixer els fons d'aquesta entitat que segur que vos sorprendrà. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i si he de contestar alguna pregunta, estic a disposició. Bueno, moltíssimes gràcies, està molt interessant i ja que estem en un horari encara infantil, estem amb molt bon criteri de no incloure segons quines coses. Qui més qui manco allà, ja em vi de que anava. Ja els atén bé. Sí, sí. Entenc que encara no està disponible, encara. No podem consultar en lloc i això, no? No, encara no està disponible. De fet, aquesta setmana he tingut contactes amb el CAP de Servei de Protecció d'Espècies i tenim pendent una reunió per veure de quina manera se podria començar a fer disponible tota aquesta informació. A hores d'ara no està disponible, però són dades que pot consultar qualsevol si se posa en contacte amb jo. Si algú té interès a mirar a fons una mica de tot el que ja hi ha entrat, vaja, tota la disponibilitat del món. Sí. Jo tinc una pregunta o comentari, que és que m'han citat, perquè jo he conegut persones que ja estan mortes fa anys, que aquests sí que van viure una Mallorca a l'antiga. Per exemple, persones que van fer contrabando carregats com a ases per la muntanya o pagesos molt arrelats a la serra, a la terra, que ni anaven en cotxes. Tota aquesta gent fa anys que són morts. El comentari que te volia fer, si no t'ha aparegut que per cercar gent que te conti coses, si no és un poquet tard ja, si moltíssima gent que ha viscut d'una manera ancestral que potser fa 20 o 30 anys eren vius i ara ja no. O sigui, ara s'estan morint de vells persones que han fet feina d'esturisme. O sigui... Sí. Tens tota la raó. Han tingut la sort de poder comptar amb gent a les illes que ha fet treballs entrevistant gent i aquests treballs els han pogut buidar. És a dir, han pogut accedir a treballs ja publicats que se basaven en entrevistes. I aposta dir que no podem badar, hem de seguir amb aquesta feina. I sí, tota la raó del món és una informació que se va desgastant, que se va perdent cada dia. Sí, sí. Vale. No hi ha gaire preguntes. N'hi ha una que és d'Anna Catalina que demana menys si les teules estan pintades amb sang de me. Ui, no me consta. No me consta. No te sé respondre. Si li puc investigar i si contacten jo a través del correu electrònic, demà mateix he de menjar una pinya i segur que mos ho explica. No me consta que fos en sang de mel. Ja. I després, bé, un comentari que és tal volta, segons com van les coses en el futur, moltes usos que ara estan abandonats, els haurem de recuperar tot d'alta. O sigui que per això és molt important que quedi constant. Si hem de treure alguna cosa bona d'això, d'aquesta situació actual, doncs seria positiu, sí. I tant. Ara Néstor ens fa un comentari que, bé, hi ha molt de comentaris d'agraïment, que els ho han trobat molt interessant i moltes gràcies. I aquí hi ha un comentari de Néstor que diu que va llegir el bolletí de Societat Arqueològica i Lul·liana que es carri s'emprava per fer paper als molins paperers. Fantàstic. És una dada que no tenim entrada, perquè jo me'ls he revisades de dalt a baix, me l'apunt. Ja vos he comentat en diverses ocasions que hi ha molta feina a fer encara. De fet, aquesta revista no està revisada encara. Val? Però, vaja, moltes gràcies i... Ja vol dir que animar tota la gent que li agrada el tema i que coneix dades, que per favor contactin amb nosaltres, que nosaltres encantadíssims d'entrevistar-nos amb ells, sigui via telefònica, videotrucada, com sigui, que estarem encantats de poder entrar totes aquestes dades. Sí, sí. Hi ha un parell d'espècies, com per exemple les escàrrits i la mata, que són tan abundants que no els hi fan cas i són espècies que han tingut un ús intensiu i és molt interessant que se conegui. Ara Néstor mos amplia un poc més. Cal recordar
que la banda de Valldemossa fins a la meitat dels anys 40 se replegaven encara i els venien a l'església i l'usaven per fer paper. Un parell de paraules que no les entenc molt bé. Jo quasi convidaria en aquesta xifra que he comptat fins jo, que segur que ens pot aportar dades molt interessants. Hi ha moltes dades a entrar encara. Per tant, Esther, anima't. Molt bé. Supos que a la web posant de Museu de Ciència Natural de Sóller haurà un mail o un telèfon per contactar, no? Simplement. Sí, podeu entrar a través de Facebook, Twitter, Instagram, que vos animo que mos seguiu, a més. I a la plana web està antiquadíssima i l'estem ara dissenyant nova, però bé, també hi ha el nostre correu i vaja, que anima tothom que mos contacti. Molt bé, idò, bé, jo no he vist cap pregunta més en els comentaris, per tant, ha estat un plaer i ha estat superinteressant i moltíssimes gràcies, Carolina, per... Moltes gràcies per a vosaltres. Idò, res, amics, molt bé, el mes que ve, amb una altra xerrada i res, que seguiu bé i aneu alerta. Vinga, adéu a tots. Adéu, gràcies.